No importa el repte que et plantegis, ni que no sàpigues si el podràs aconseguir, ni si per d'altres ha estat fàcil o per d'altres inabastable. Importa que quan acabis el repte, acompanyat o sol, no sabràs per què, però després de patir, plorar, passar fred, calor, dolor i frustració, ja no seràs el mateix, i després d'oblidar tot això, ho voldràs repetir. Així som nosaltres. El camí ens fa la meta. Aquesta travessia intentava ser en honor a tu. El que no sabia és que la faríem junts. Eres a les papallones, a les pedres, als núvols, al cel i a la terra. A tot arreu, a dintre meu. Em vas ensenyar a viure el moment, i a cada instant, sense esperar el que ve després. Ets al cel i a la terra. Aquí comença un camí que travessa tot el meu país, de nord a sud, del cel a la terra, de Viella a l'Ebre. Desitjo que us agradi i gràcies, Amir, per fer-lo amb mi. Bon dia, era Vall d'Aran. Ens hem posat ja la roba d'hivern aquí a la Val. La rasca que fotia aquest matí. Vinga, estem pujant a Salardú. Ara, abans d'arribar a Arties, agafarem el camí dels Valls Termals, que és molt xulo, passa al costat del Garona. I després, quan encarem Salardú, tocarà pujar fins al Pla de Baret. Així que comencem forts. Això és vida, collons! If you ever feel like you might need someone to remind you who still believes, don't forget I'm not so far from home. Don't forget I'm not so far from home. 'Cause when it's you, my heart feels it too. Hold on, I'm coming through. Just call, just call, just call. I com una metàfora de la vida, quan les coses van realment bé i ets a dalt de la roda, quan creus que ets invencible, és quan ets més vulnerable i estàs més a prop de la tempesta. I aquesta tempesta pot ser figurada o literal, o totes dues alhora. El que és segur és que de la tempesta no en sortiràs igual, i que aquesta tindrà les seves conseqüències. De tu dependrà, doncs, sortir-ne més fort o més dèbil. I a cada llamp que està caient aquí al costat que m'acabo... És que no puc, No val rendir-se, Collons, pedra, ara! Vull sortir d'aquí, merda! Calla que ve un cotxe, a veure si aquest bon home pararà. Hola, bon dia. Sí, molt bé. He de creuar la Vall Fosca. Sí, però vaig cap allà, Vaja, que no van cap amunt, van cap avall. Que mala suerte. No! La cadena!
de pujar jo, La puta que va parir. És que em vull canviar de roba, almenys. Ja pateixo per hipotèrmia, perquè és que estic gelat ja. Trobo malament ja. Sembla que afluixa una miqueta. Això és una casa o un refugi, això? I recordeu que després de la tormenta sempre acaba brillant el sol. Hola! Ha arribat el papa? Aquí ens trobem pujant el camí de Coll d'Ares, sense forces ja, però fent l'última tirada final. Ha estat un camí molt trencacames. Així que Ares i Port. 8 quilòmetres i mig per coronar. I després baixarem a Àger i haurem de pujar una miqueta més fins a Port d'Àger, com està l'hotel, i a descansar, que avui ha sigut criminal. No volia que se'n fes de nit. Estem pujant a Port d'Àger sense aigua, sense bateria al mòbil, sense bateria al GPS. We are two wanderers at dawn of the world full of war. Early
sunrise, I gave promise. You said always, and we run and dance. I'm following, I'm preaching, you're my church. I'm yin and yang, you're my E, I'm your F. And no one is right, oh this world is so blind. Feel no doubts in your eyes, you said always, and we run and dance. We are two strangers who fell in love in the world of wolves. Late sunset, you said yes, I said always, and we run and dance. I'm a water, you're a wave, I'm a player, you're my prize, I'm a ghost, you're a house, you're my body, I'm your flag, and no one is right. Oh, this world is so blind, feel no doubts in your eyes. You said always, and we run and dance. We run and dance, oh. We run and dance, oh. We run and dance, oh. We run and dance. Bon dia, tercer dia, no, quart ja. Quart dia d'etapa, sortint des de Llardecans, al sud del Segrià. Anem cap a Flix, Gandesa, Horta de Sant Joan, on farem nit, esperant ja l'etapa reiníssima, que és l'última, de 125 quilòmetres, fins a la platja de l'Eucaliptus a Deltebre. Avui és el dia que ens hem aixecat més aviat, perquè la plana de Lleida ahir ens va posar al nostre lloc a 36 graus, es va arribar. Va ser un infern, un infern. Bé, doncs anem cap allà. Un incendi forestal crema a la Torre de l'Espanyol, Vinebre i Flix. A 2:15 de la tarda estaven treballant per apagar el foc 50 dotacions terrestres i 8 d'aèries. Estem davant d'un gran foc, un foc que és i serà important. I mentre aquest meravellós viatge ens transporta per infinitat de paratges naturals increïbles del nostre país, solitaris i verges, de sobte, la realitat de l'activitat humana a la natura se'ns topa al davant, amb una tristor i un silenci que ens acompanya durant desenes de quilòmetres. Tristor i silenci d'animals morts i d'arbres cremats. Una notícia d'un incendi que quan s'apaga s'oblida. Però la Terra es manté cremada durant dècades mentre una altra notícia ens fa oblidar la catàstrofe. Vinga, ens dirigim cap al barranc de Sacums. Ens trobem entre Ascó i Gandesa. Déu-n'hi-do, Portem 3,50 de desnivell i ens queden 900. No sé si ho aguantarem.
que encara demà ens queden els ports. Anem molt justos de forces, molt justos. Corbera d'Ebre. Estem a un pas de Gandesa i hem trobat aquest bevedor de cavalls. No sé si és potable o no, però posarem el cap almenys a dintre per refrescar-nos. Està caient la cal Déu. Baixada cap a Gandesa! Tinc el cul fet caldo. Deixem enrere Gandesa i marxem cap a la localitat de Bot. L'anterior a Horta de Sant Joan. I anem sumant quilòmetres. Vinga, s'acaba això ja. Ja observem els ports de fons. Estem arribant a Bot i ja s'observen els ports de Basseit. Allà està, tenim Bot. Allà tenim Bot, el poble abans de Horta de Sant Joan. I aquí comença una via verda que va des de Bot fins a Horta de Sant Joan. Una via verda que la fan nens amb tricicle. I a nosaltres ens va semblar l'Everest. Així que per molt fàcil que sembli la pujada, mai jutgis el qui l'està fent. Mai no saps d'on ve, ni en quines circumstàncies ni condicions la fa. I aquí, en aquest camí, encara no sabíem que hauríem de fer-lo a l'anversa el dia següent. No puc seure la bici, no puc seure. Fa 2 etapes que vaig sagnar, després vaig continuar llardecant i ara està tot infectat i he d'anar a una farmàcia urgentment perquè no puc continuar. No! No podem fer l'última etapa, no podem fer-la. Hem d'anar a una farmàcia i la salut és el primer. Tinc una llaga de 2 per 2 centímetres a carn viva a cada cama. Ja no aguanto estar tota l'estona dempeus a la bicicleta. Vinga, anem cap a la farmàcia de Bot, que és la que està a la guàrdia. I a veure si ens poden solucionar almenys el tema, perquè és que no. De peu em fa mal, si m'assec, veig les estrelles, ahir no sé com vaig aguantar el dolor. Va ser 80 quilòmetres, dels quals 60 també de peu. Va ser terrible. Ja està, moltes gràcies, m'has ajudat molt perquè aquí ho he pogut fer bé, perquè imagina't la sorra, se m'hagués infectat el triple. No, moltes gràcies. Bueno, que vagi bé, merci. Fins aquí un repte que tractava només de demostrar-me a mi mateix que puc seguir superant totes les pujades inacabables i distàncies siderals amb la pluja o el sol, esperant-me per utilitzar-los com a excusa per deixar de seguir estranyant les dents. Sempre hi haurà alguna cosa, a exterior o a dintre nostre, per no seguir i només una per tirar endavant. Jo no sé si és força de voluntat, orgull, tossuderia o tot junt. Moltes vegades ens enganyem a nosaltres mateixos. Jo el primer. I no hi ha pitjor persona a la que puguis enganyar que a tu mateix.
Encara que no hem fet l'última etapa de la CAT 700, tal i com la teníem programada, per unes ferides que supuraven des del segon dia i que no ens deixaven ni dormir, aquesta vegada sóc feliç. Feliç perquè sé que he donat més del que tenia i que en condicions normals haguéssim acabat. Però més feliç sóc perquè vaig poder abandonar i vaig decidir acabar. Bé, senyores i senyors, no és del Tebre, sí que hem arribat al final de Catalunya. No era la ruta que teníem prevista, volíem coronar esports, no ha estat possible, ho hem intentat tot, estem molt contents, molt orgullosos de nosaltres mateixos, així que a la que us veieu capacitats una miqueta per fer un repte, intenteu-ho, perquè podeu més del que realment penseu. M'he quedat amb la mel als llavis, però ha sigut una experiència brutal. He vist Catalunya de nord a sud, he vist paisatges meravellosos i he conegut la meva terra, la terra que estimo. Vinga, sort, salut i pedals.